L'objectiu d'aquest pla és evitar, és posar fre a la proliferació indiscriminada d'aquestes botigues de souvenirs en determinats barris que generen un problema, una competència directa i molt alta al que és el comerç de proximitat, que com us deia és l'element que volem preservar perquè és allò que fa barri, és allò que fa ciutat, és allò que defineix la Barcelona real. És indispensable per seguir garantint aquest objectiu d'equilibri que tenim a la ciutat entre veïns i entre també l'arribada de turistes que volem, però que sempre tinguin en compte, no, tot aquest, nosaltres hem de planificar la ciutat perquè evidentment la ciutat no deixi de ser la ciutat real i, com us deia, garantir que nosaltres som una ciutat especial, singular, allò que la fa especial i singular en bona part és aquest comerç de proximitat i no volem, no som un souvenir.